Divendres 3 de febrer. El mòbil amb què havia gravat tot el blog fins ara ha expirat. Ha mort definitivament. Així que ara veureu un canvi de qualitat, suposo, perquè òbviament m'he canviat el mòbil. Treballo a les xarxes, si no tinc mòbil malament. De fet, ja me n'havia comprat un perquè sospitava que el de fins ara moriria en qualsevol moment. Fa una setmana se'm va il·luminar la bombeta i em vaig recordar que m'havia oblidat un nom molt important als agraïments i és el de la meva amiga Núria. Passa que jo inicialment havia posat gràcies als meus amics del poble, no sé què, no sé quantos, i no havia especificat cap nom. Però quan em van passar els agraïments corregits vaig demanar si darrere de amics del poble hi podia posar un parèntesi amb tots els noms especificats. I em van dir que sí. Total, vaig posar els noms de tots els del grup d'amics del poble. Però em vaig deixar la Núria, perquè tot i que és amiga del poble, no és del grup. Però és amiga del poble i m'hauria agradat fer-la constar dintre d'aquell parèntesi. Total, he fet tard. La Patrícia em va dir que la redacció ja estava tancada, així que des d'aquí et demano perdó, Núria. Sàpigues que et recordo i que et tinc molt present i també tinc molt present que la foto que sortirà a la solapa me la vas fer tu. D'altra banda, la Patrícia m'ha comentat que finalment sí que han posat la nova portada a Amazon. De fet, espera't, deixa'm googlejar un moment el títol del llibre. En nom de Pompeu Fabra. A veure, Leo Veo. Aquí surt amb la portada nova. La caixa d'eines, aquí també surt amb la portada nova. Alibri, aquí surt amb la portada vella. Vivabu, portada nova. Efanac, en nom de Pompeu Fabra també, la portada nova. Trobo que surt bastant la portada nova. Una última cosa abans d'acomiadar-me. Els de la llibreria Etzara s'han posat en contacte amb mi per si vull anar a presentar-hi el meu llibre. Em fa molta il·lu que una de les dues llibreries més mítiques de Tarragona em vulgui acollir. A més, és una llibreria on jo ja he anat a comprar un munt de vegades, sent una persona completament anònima. No sé, les cosetes així em posen molt contenta. Falta acabar de fixar la data i tal. A reveure!